Jo vaig començar aquesta investigació perquè mai m'havia entrat al cap de que Colom pogués ser genovès per moltes coses que no tenia. Era molt petit quan vaig començar l'inquietud i sempre deia que no podia ser que els castellans anessin a Amèrica perquè allà no hi ha mar, no sabien portar barcos. Amb els anys ho vaig anar estudiant i ara us explicaré les conclusions que he arribat. Algunes conclusions les he tret mentre preparava aquesta conferència, fins al punt que quan ja la tenia acabada vaig fer una associació d'idees i l'he hagut de refer tota. I sereu els primers en què jo comparteixi amb vosaltres unes conclusions i unes especulacions. M'agrada la història, però la història que té sentit. Els historiadors que es dediquen a fer col·leccions d'arxius i documentalistes, que dic jo, no és el meu tarannà. Jo, amb les documentacions que han fet altres historiadors companys, faig una mena de puzzle, que l'he estat fent durant 40 anys, i avui us diré la imatge que jo he vist. Però així com fins ara jo començava parlant de Colom i anava desplegant l'arbre, avui he agafat aquest puzzle que m'he fet al llarg de 40 anys i col·locaré les peces d'una manera diferent amb la intenció potser de comunicar-me millor i una mica que sapigueu de quina manera jo vaig començar per Colom, vaig descobrir la catalanitat i després vaig descobrir Colòmbia. I també que a Colòmbia hi ha un tema molt important relacionat amb Catalunya, com era Sant Pere Claver i altres coses que anirem veient. La idea que jo tinc en el fons, quan jo faig tot aquest muntatge de dades històriques, jo tinc una idea. I aquesta idea, aquí la començaré parlant de Catalunya, però com podeu veure he ficat uns punts suspensius. El meu estudi de Colom m'ha portat fins a la Bíblia. De fet, el llibre que més llegia Colom és la Bíblia, un llibre que ara no està de moda, i els que el llegeixen, quan jo els escolto, m'esfereixo, no? Perquè com pot ser que diguin aquestes coses? Però jo voldria que tinguéssiu present, els que tingueu temps i us agradi el tema, baso tot el meu muntatge ideològic amb una cita que hi ha a la Bíblia, al Gènesis, capítol 9, versicle 25. Avui no puc començar tan lluny, no puc anar tan enrere. Però veureu que dic coses que sí que ja estan relacionades, perquè llavors es va parlar de dos pobles. Un que obeeix la llei i un altre que vol ser fidel al pensament. I això, com podeu veure, és un tema que encara té vigor avui dia. Després d'explicar què és la catalanitat, perquè aquí a Catalunya tots sabem el que és Catalunya geogràficament, però jo sento gent aquí a Catalunya que em sembla que no sap el que és la catalanitat, perquè n'hi ha alguns que es diuen catalans i jo veig que no s'ho comporten. I altres que sí, però sense dignitat. Parlarem de què és la catalanitat, parlarem del Casal de Barcelona, dels belònides, considero que Colom era belònida, i això fins ara, que jo sàpiga, no ho havia dit mai ningú. Parlarem d'Occitània, seguirem un fil que va d'Occitània fins a Canàries, amb unes fotografies, unes imatges dels temps i tot. Parlarem de la unió de la corona d'Aragó i la corona de Castella i Lleó, de les capitulacions de Granada, i aquí ja entra Colom. I llavors anirem fins al Virreinato Colombino, fixeu-vos, Colombino, i d'on ve el nom de Colòmbia. Parlarem de quin era el pensament de Colom. Ho anirem desbrossant, són 100 diapositives, però ho farem en una hora, i perquè parlaran bastant les imatges per si mateixes. Catalunya geogràficament és aquest espai que veieu aquí, però qui són els catalans? Catalans són els que donen testimoni de la catalanitat. No és qui viu i treballa a Catalunya, la prova és que actualment hi ha molta gent que viu i treballa a Catalunya i no és català, al contrari, són anticatalans i alguns fins i tot parlen català. Doncs què és la catalanitat? Té un símbol la catalanitat, 4 pals vermells sobre fons daurat. Què significa? Ho van agafar capriciosament això? Va dir, mira, anem a fer 4 pals. No, això té un significat molt antic, això ve d'Egipte, ve de Mesopotàmia. Quan estudies les cultures mesopotàmiques i parles de la deessa Asterté, del déu Baal, conegut també com Abel, i d'Aserà, els seus símbols són 4 columnes. Els que hàgiu vist notícies de Palmira, que es van enderrocar fa poc o fa un parell d'anys, el temple de Baal a Palmira, a Síria, on hi ha ara aquesta guerra que estan destrossant aquesta cultura, són 4 columnes.
A nosaltres ens han dit que això ve d'una llegenda i a mi m'han dit que això no havia existit mai, Guifré. També m'han fet creure que es deia Pilós i no és veritat. Guifré era veloç i amb ell va començar el comtat de Barcelona i els Belònides. I d'on venien els Belònides? Venien de bastant antic, que ara us ho explicaré. Però abans he volgut fer una petita nota de que Guifré en llatí es diu Godofredo. I Godofredo de Boillón, en català, seria Guifré de Boïll. I aquests dos personatges van ser els que van anar a Jerusalem a recuperar el Sant Sepulcre. Que curiós que després, quan parlem de Colom, veure que quan ell va signar les capitulacions de Santa Fe va demanar que un percentatge dels beneficis d'Amèrica anessin a recuperar el Sant Sepulcre. Aquesta ha sigut sempre una dèria dels Belònides. Els Belònides venen de molt antic, com he dit abans, però els referents que us parlo serà del comte Beló de Carcassona i del comte de Provença, que també tenen els 4 pals com a bandera, i del comte de Tolosa. Aquests dos símbols que abans l'amic Joan ens ha relacionat perquè ha escoltat algunes conferències meves i ja sap el que tinc que dir a vegades, no és que em llegeixi el pensament, és que em coneix ja. Bé, doncs aquests són dos símbols zodiacals. Els 4 pals vermells sobre fons groc són les tradicions solars antigues. Els 4 pals vermells són les 4 forces de la naturalesa: aire, aigua, terra i foc. I el fons és el sol, que és el pare creador. Aquestes són les creences mitològiques que avui no ens hi podem extendre, però sí que ho he de dir. I aquesta bandera d'Occitània és el mateix, són les 4 forces de la naturalesa, però fixeu-vos que les 12 esferes fan referència a les 12 cases zodiacals. Les persones que aneu a Tolosa de Llenguadoc veureu que a la plaça del Capitol estan a cada una d'aquestes esferes les constel·lacions zodiacals. He ficat un mapa d'Occitània perquè en parlarem més i ho dic ara, després ho recordaré. Aquí a Bordeus ja hi havia al segle XIII, hi havia el cognom Colom. Després en parlarem, però ara ja estem situats per si alguna persona no ho sabia. El casal de Barcelona, que va ser Belònide a partir de Guifré el Velós, ja està bé que ens hagin fet creure tantes mentides al llarg dels anys. Fins i tot a Catalunya ens estan enganyant. Ens estan descatalanitzant la catalanitat des d'aquí, no solament des de Madrid i l'espanyatisme. Llavors, aquest és l'autèntic escut del casal de Barcelona. Els 4 pals ja he dit el que són. Què són aquestes 9 esferes? Doncs aquestes 9 esferes, com he dit abans, ja venen d'Egipte. Aquest símbol el trobem a l'antiguitat amb les cultures zodiacals, les cultures solars. Són 9 divinitats egípcies i com que després els grecs van heretar aquesta tradició egípcia, són les 9 muses. Les verges negres, que sempre van relacionades amb els belònides i amb els templers i amb els arrians, estan relacionades amb la deessa Isis, que com podeu veure té la mateixa pose. Són icones diferents, manifestacions artístiques diferents, però el sentit és el mateix i té un sentit zodiacal. Les verges negres fan referència a la nit, que és quan es veuen els estels i es pot veure el llibre de la naturalesa. És això el que representen. Algunes encara conserven el seu mantell amb els estels, com per exemple la de Montserrat. El 1150 es va fer la corona d'Aragó. Eren 2 reis, una reina i un comte, després matitzarem la diferència que hi ha entre comte i rei i reina, que eren belònides. L'escut del casal de Barcelona són els 4 pals vermells. Ja sé que l'espanyatisme ha difós notícies falses i ha enganyat a molta gent, fins i tot a molts catalans i molts aragonesos. Però no, l'escut d'Aragó era la creu d'Alcaraz. I aquests 4 caps negres no fan referència a 4 moros, com diuen ells, no. Fan referència a una tradició santjoanista, de l'Evangeli de Sant Joan. I són negres pel mateix sentit que se li dona el color negre de les verges negres. Sempre els trobareu que van junts. Abans he parlat de Catalunya i hem vist un mapa petit a dins de la península Ibèrica. Però és que Catalunya, quan es va unir amb Aragó, es va escampar per tota la Mediterrània, amb un ideal. Tot el que feien aquí tenia un ideal cultural i una llengua, perquè la llengua oficial era la llengua catalana, també la llengua occitana, i tinguem en compte que hi havia navarresos, per tant també hi havia el basc. Van arribar fins a Sevilla, fins a Màlaga, fins a Almeria. Tinguem-ho present que estem parlant del segle XII, segle XIII.
L'escut d'Almeria, com que no se'n deuen haver donat els espanyatistes, encara té els 4 pals de la Corona d'Aragó, que són els del Casal de Barcelona. Encara ells ho tenen allà. Segurament no saben per què, i el dia que ho sàpiguin potser ho trauran, com han fet en altres llocs, com veureu ara. Era això la península ibèrica l'any 1200. I tot això d'aquí, de la Corona d'Aragó, la Corona de Castella, el rei de León, tenien un denominador comú, cultural, que era cristià. Però un cristià, en aquella època, jo crec que si vegués el que fan alguns cristians a dia d'avui s'escandalitzarien. Això ha estat adulterat. Jo ja fa temps que estic dient que estem dominats per falsos profetes, dintre dels catòlics. Fixeu-vos que el 1212 va haver la batalla de les Naves de Tolosa, a Andalusia, el nom Tolosa, curiós això. I qui va anar? Pere I de Barcelona i II d'Aragó. Aquest rei era el catòlic i va baixar des de la Corona d'Aragó fins aquí a lluitar. Era el rei més important d'Europa, era Belònida. Després, el 1213, aquest rei, després d'haver guanyat a les Naves de Tolosa, fixeu-vos, Tolosa, Andalusia, que direu que hi falla baix un nom occità, se'n va anar a lluitar a Tolosa de Llenguadoc, que abans es muntava l'amic Joan, a la batalla de Muret, i allà va perdre. Aquest tema és un tema que es mereixeria una conferència a part. No va perdre perquè estigués borratxo no va perdre per això. Acabava de pujar d'aquí cap aquí dalt i hi ha hagut altres factors. Però us volia fer fixar que els occitans, catalans, navarresos i aragonesos ja estàvem aquí baix, al segle XII, segle XIII. El 1272, en aquest poble de Jerez de la Frontera, Càdiz, aquí, a Huelva, d'aquí d'on diuen que el 1492 va salpar Colom amb unes barques, o uns vaixells, cap a Amèrica, 100 i pico d'anys abans, aquí hi havia catalans, navarresos, valencians, mallorquins, ja estaven aquí, i quan van arribar aquesta Verge Negra de la Mercè, que ara aquí a Barcelona ens l'han blanquejat, però era negra, i com podeu veure ja porta els 4 pals i la creu aquí al pit, aquí ja la van aclamar perquè aquí ja hi havia catalans. El 1218, segons la llegenda, va aparèixer a Barcelona i el 1272 a Jerez de la Frontera, aclamada per la gent. Allà encara la tenen negra, aquí a Barcelona ens l'han blanquejat. I a mi, per fer un article, per denunciar-ho, em van dir que si continuava explicant això de que la Verge de la Mercè és negra em trobaria amb l'església davant. Em va fer molta por, encara no dormo quan ho penso. Això m'ho va dir un capellà de l'Opus Dei, per si a algú li serveix d'algun aclariment. A Macarena, a Sevilla, si vosaltres entreu al barri de Triana, que és un barri que hi ha al castell de Sant Jordi i que jo crec que és on vivien els aragonesos, al cantó de Triana, i a l'altre cantó del riu hi vivien els castellans, hi havia, encara hi és, aquest escut a les rajoles quan van fer això. Això fa anys que està ficat aquí. Però ara, jo he fet un viatge turístic a Sevilla i m'ha portat una sorpresa. Ara hi ha això. On estan els 4 pals de la Corona d'Aragó? Qui ho ha tret, això? Qui està adulterant? Per què ho han fet, això? Doncs perquè els castellans espanyatistes s'han volgut apropiar d'una tradició històrica i alguna més, d'un coneixement cultural. Al 1344, Luis de la Cerda va ser nomenat rei de Canàries. Fixeu-vos que hem anat baixant, Catalunya, València, tota aquesta part, a Canàries. Luis de la Cerda era occità i encara està enterrat aquí a la Provença, que el seu escut s'ha explicat. Llavors, des d'aquí de Canàries, al 1344 ja hi havia navarresos, aragonesos, catalans, occitans, valencians, mallorquins. Com és que la història ens ha dit que va continuar després amb el Betancourt? El qual Betancourt també jo penso que era Belònida, però aquest no és el tema d'avui. El cas és que el 1479, molts anys després de que ja la Corona d'Aragó estigués a Canàries i per Andalusia, el que ara és Andalusia, es van unir el regne de Castilla i Lleón i Aragó. Però aquí, abans us he ensenyat que aquí a Jerez de la Frontera, a Huelva, hi havia catalans, i aquí també, no? Però és que es veu que el que ha fet aquest mapa, que està a Google, se li ha escampat la tinta i no ha sabut com esborrar-ho, no? Se li ha corregut cap aquí, i cap aquí també, perquè aquí hi ha els gallecs. Però bueno, no sé, el que va fer aquest mapa, a vegades
se'ls escampa la tinta i no ho saben borrar. Però això és important. Aquí van entrar els trastàmeres amb una mentalitat diferent i van quedar contra els balònides. I em torno a remetre al mateix. Per entendre per què als balònides no se'ls deixa fer nacions independents i soberanes sota el seu regnat, aneu a la Bíblia, capítol 9, versícle 25. Avui no us ho puc explicar, salvo que després de les preguntes algú toqui el tema. Aquest va ser l'escut de Catalunya, d'Aragó i de Castella i Lleó. Era aquí. I aquest escut és el que tenia que en Amèrica. Quan es va fer aquest quadre sobre la rendició, alguns diuen, de Granada, veieu, aquest escut està aquí, la corona d'Aragó i la corona de Castella. Els llibres de text, que ara està de moda, dels nens, anava a dir d'Espanya, però a mi m'agrada, els llibres de text espanyatistes, que la cosa no és el mateix, ho han tallat, això no surt. Clar, els diuen que això ho va fer Castilla. Qui ho ha fet tot això? Per què ho han fet tot això? Encara passa ara, Jo tinc família a Andalusia i s'estranyen i no s'ho creuen i els he dit, escolta, mira Google. Ara, si ho veuen a Google, s'ho comencen a creure, però si ho dic jo no. Un altre fet que va haver el 1492 a Granada va ser les capitulacions de Santa Fe. Quan jo estudiava això que us dic de Colom, no entenia que un genovès, per fer unes capitulacions, que això és un contracte notarial, anés a Granada i demanés un notari de Barcelona, el secretari Coloma. A veure, i aquest secretari Coloma, clar, com era el secretari dels arxius del Casal de Barcelona, escrivia català. Jo no entenia. A veure, un genovès demana un notari català per fer una cosa tan important? No ho he entès mai. Bueno, sí que ho he entès. Els que no ho volen entendre són altres persones. El 1492-1493 també va haver un altre fet. El Tractat de Barcelona, Ferran II d'Aragó va recuperar els comtats del Rosselló i la Cerdanya que se'ls havien annexionat els francesos del nord. He llegit historiadors, hi ha historiadors que han fet una recuperació de documents molt interessant que diuen que aquesta va ser una de les condicions que va posar Cristòfol Colom a les capitulacions de Santa Fe. I per això es van recuperar. Per què? Perquè formaven part de lo que jo en dic catalano-occitània. El papa Alexandre VI, que també era de la corona d'Aragó, va ser el papa que va autoritzar anar a Amèrica i va donar l'ordre que es anés a evangelitzar. No es deia Amèrica, es deia les Antilles. Una altra prova és que si haguessin sigut els castellans els que van anar a les Antilles, no li haurien dit Antilles, li haurien dit Antiisles, perquè de fet Colom va dir que havia anat a les Antípodes i en castellà les illes de les Antípodes són les Antiisles, el qual si són Antilles està clar que és un altre catalanisme. Però és curiós, aquí va enviar per evangelitzar amb un monjo de Montserrat que es deia Bernat de Boil. Recordeu el que us he dit abans del Godofredo de Boillon? Són la mateixa tradició belònida. I aquí també va ser on Colom va demanar un percentatge dels beneficis dels negocis amb Amèrica per recuperar el Sant Sepulcre, igual que havia fet un altre avantpassat seu. He ficat un mapa de Rosselló a la Cerdanya perquè també estiguéssim ubicats. Tot això, tot aquest territori és el que estaven fent els occitans. De Canàries va sortir el Colom. Vosaltres penseu que un viatge com en Amèrica és arribar allà, aparcar el vaixell i l'endemà comprar un entrepà i tornar a sortir? No, allà tenia que tenir una infraestructura i aquesta infraestructura no podia ser del Regne de Castella. Eren encara els que havien anat 148 anys abans. I allà també trobem una verge negra, la Candelària, per cert. I aquí tenim el viatge. Està documentat que el segon viatge de Colom va sortir de Barcelona, a 1493. Del primer, la meva opinió és que va sortir de diversos llocs dels barcos, de pals, no de palos, perquè a palos per mi és un castellanisme dels catalans que abans dir que el 1272 ja estaven allà, no? I va baixar per Barcelona, va recollir gent a València i va anar a recollir gent. Però el segon sí que està documentat que va sortir de Barcelona. Però aquest segon viatge no surt a cap enciclopèdia. El busques a Google, no, ningú en parla del segon, perquè està documentat que va sortir d'aquí i comporta moltes coses. Per exemple, comporta que Cristòfol Colom, Ferran II d'Aragó i l'infant Fortuna, recordeu que les Illes Canàries es diuen Illes Fortuna, es van passejar per Barcelona celebrant la tornada d'Amèrica.
No hi havia la Isabel de Castilla. Però és que és curiós perquè si vosaltres busqueu aquest segon viatge i els altres viatges de Colom a Amèrica, trobeu això. Aquí també ens ho han retallat. Tot el que era Catalunya, la Corona d'Aragó, veieu? Això està retallat. Qui ho fa això? Per què? El tema és més profund del que sembla i el tema afecta fins i tot actualment la situació política que vivim a Catalunya. Avui estem vivint el mateix que veureu que va passar fa segles, perquè el poder és el mateix que hi havia i que hi ha una conspiració internacional que nosaltres, els catalans, o la detectem o no sortirem mai d'aquest carrer sense sortida en el que estem ficats, de derrotes i derrotes i derrotes. I jo aquí intento identificar-ho. Que curiós que un cartògraf portuguès va fer un mapa i tots són banderes amb els 4 pals vermells del Casal de Barcelona, de la Corona d'Aragó. Aquí jo no hi veig cap bandera de Castella. La bandera de Castella és aquesta. Alguns diuen que és de color lila, diuen que això és dels comuneros, aquesta diuen que és del Regne, però és que ni l'una ni l'altra no hi són a Amèrica. A Amèrica la bandera del Casal de Barcelona. Aquí és on va arribar el Colom. Tot això era el virreinato colombino. Ho van escriure en castellà i van escriure Colombino, amene. Després veureu el que ha passat amb tot això, perquè això que ara estem vivint de l'aplicació del 155 ja s'ha aplicat abans amb noms diferents, i ara ho veureu. Colom era virrei, i això ell ho va, a les capitulacions de Santa Fe va dir: jo vull el títol de virrei. I li van dir: d'on has tret això? Per què vol dir ser virrei? No n'havien sentit a parlar mai de virrei. Per què? Perquè això era un títol de la Corona d'Aragó. Però fixeu-vos el que posa aquí. Va ser virrei, aquest virreinato va durar del 1492 fins al 1524. Si mirem a l'enciclopèdia y también a la Wikipedia, perquè ara és més fàcil, diu lo següent: se otorga por primera vez el título de virrey para las tierras a descubrir del otro lado del Atlántico a Cristóbal Colón. Fixeu-vos com ho escriuen en castellà: colombino, virreinato colombino. Y este no le da gran importancia. Sí, no, això de ser virrei no és gaire important. Bueno, algú s'ho creu, això? Algú pot tenir la barra d'escriure una cosa així i deixar-ho penjat a internet? És possible que milions de persones consultin Wikipedia i no es fixin en aquesta cosa, el que significa això? La mala idea i la mala voluntat que hi ha al darrere, que ja us n'he dit unes quantes abans. El càrrec de virrei, diuen ells mateixos, lo encontramos en el siglo XIV en un documento en latín, Pedro Ceremonioso, Corona d'Aragó, Casal de Barcelona. A mediados del siglo XVI se introdujo en la Corona de Aragón la palabra virrey derivada de la palabra virrey, ya utilizada al menos en el siglo XV, y del catalán pasaría al castellano visorrei. Són moltes les paraules catalanes que han passat al castellà i ara es pensen que són castellanes i són catalanes. Jo m'he llegit el diari de bord de Cristòfol Colom i vaig comptar més de 90 catalanades. Però en veurem d'altres. És que si llame a mar, totes les paraules que estan relacionades amb el mar les havien de manllevar d'una altra llengua. És que això ja per lògica. Aquí he ficat una diapositiva perquè vull cridar l'atenció sobre un altre personatge que li diuen Hernán Cortés. No es deia Hernán, es deia Ferran. I fixeu-vos, Cortés de Montroy. Montroy és un nom català castellanitzat, és Montroig. I a més, diuen que Cortés va néixer a Medellín, al Regne de Castilla. Mireu, la bandera del Regne de Castilla és aquesta. I la bandera que porta Cortés és la de la Corona d'Aragó. Era aragonès. I sabeu on vivia? A Extremadura. Extremadura, si us fiqueu a internet, veureu que hi ha un poble que es diu Montroy, i si mireu els cognoms i mireu la història, allà van anar occitans. I aquí va ser on va arribar Colom, a les Antilles. I amb una illa li va ficar Hispaniola, no espanyola, perquè Hispània és un concepte geogràfic. Recordeu que la marca hispànica va començar pels Pirineus, i la marca hispànica als Pirineus era occità, català i basc. Aragonès, perquè és que per mi l'occità, aragonès, català és la mateixa família. Llavors, aquí tenim Colòmbia, que és on entrarem a parlar. Tot això va ser el virreinato colombino. Després, aquí veureu que van haver canvis. Parlarem de Santa Fe de Bogotà més endavant, però aquí també hi ha hagut una dispersió.
El que era Virreinato colombino s'ha anat esmicolant a trossos. Igual que a Catalunya, que en tenim una part a França, una part a Espanya i una part a Itàlia, aquí també hi ha un poder conspiratori que esmicola els estats quan veu que determinada cultura zodiacal s'imposi i s'ensenya a la gent i se'ls ensenya a pensar. Llavors diu, no, esto no és legal. Però no poden amagar una cosa. Mireu, municipis colombians amb noms catalans. No sé si els podeu llegir des d'aquí, però jo us ho diré. Mireu, aquí posa Lérida. Dic el primer, perquè és on vaig néixer. Lérida. Coll, Montserrate, Barcelona, Mallorquí, La Merced, Barcelona, Barcino. I aquí us ho he ficat amb una mica de detall perquè si es pogués veure. Què és tot això? Com és que hi ha tants noms catalans? Doncs això ve del Virreinato colombino, que després ho van castellanitzar tot a partir de València. Sí. Tota la corona d'Aragó, valenciana, tot. Colom i Cortés tenen molts punts en comú, perquè els dos van ser acusats de rebel·lió, sedició i malversació per la justícia de Castella. Tots dos. I amb aquest 155, amb aquesta acusació, és que jo sempre dic que veig el món d'una manera que no per damunt de l'espai i el temps, per això a vegades m'equivoco i ara m'ha sortit això del 155, disculpeu. El cas és que hi va haver un empresonament de Colom i un empresonament de Cortés, i allò que era el Virreinato colombino es va convertir en el que ara veureu. Però abans, sapigueu que mentre Colom estava al seu virreinat, tenia un enemic que li feia la punyeta amb tot, que era Roldán. Actualment, jo Roldán sé en quin partit polític militaria. Jo ho sé. I jo sé que segurament aniria al Parlament i trauria un llibre i buscaria dividir els catalans. Això és el que va fer allà. Cortés, que va anar a la part de dalt de Mèxic, també tenia un que li feia la punyeta amb tot, Dávalos. Qui eren Roldán i Dávalos? Doncs eren els representants de la corona de Castella que li estaven fent la punyeta a Colom. I quan no van poder més, els van acusar d'injustícies, de saltar-se el marco legal i els van posar a la presó. No us sona això? És que alguns me diuen, és que tu parles de coses antigues. Jo parlo de coses antigues. Bé, Colom va ser empresonat. El fet que aquest indi vesteixi de groc no és casualitat, no vol dir res. El cas és que va desaparèixer el Reinato colombino i el 1535 es queda esquarterat. Nueva Espanya a la part de Mèxic i Nueva Granada a la part sud. I a partir d'aquí tot el català ja va anar-se esborrant a poc a poc. Però no solament s'ha fet allà això també s'està fent aquí a Catalunya. Es va fer quan la croada contra els càtars, es va fer en el compromís de Casp, es va fer el 1714, es va fer el 2017. És una estratègia. Com podeu veure, aquí hi ha les dates, ells mateixos ho diuen. Molt bé. Ja m'ha acabat la primera part. Veig que no se m'ha dormit ningú. Continuo. Ara anem a parlar de Colom, que de fet, sempre que faig conferències, clar, començo per Colom. Però és que, no sé, aquesta vegada ho he fet d'una manera diferent. Espero que se m'entengui bé el que vull dir. De Colom, de la identitat de Colom, jo he acabat marejat de llibres, més de 100. Però això no és res. Tinc un amic que n'ha llegit més de 500. I a més ara li han fet una biblioteca específica a Tarragona i me n'alegro molt perquè he fet una gran tasca. Però hi ha 3 qüestions que m'interessen: l'origen, els fets i el pensament. El que més m'interessa a mi de Colom, potser perquè vaig estudiar filosofia, és com entenia ell la Bíblia, perquè a la Bíblia hi ha 2 coses diferents. L'Antic Testament parla de Javé i el Nou Testament parla de Crist. Però ja sabeu que Jesucrist no es deia Jesucrist. És que
L'altre dia això li vaig dir a una persona i em va dir, què dius? Jesucrist sempre... No, Jesucrist no es podia dir Jesucrist, perquè Crist és una paraula grega. Per tant, si ell vivia a Galilea en llengua aramea o llengua camita, com es deia? I això no ens ho diuen. És com si s'hagués dit Jesucrist, no es podia dir Jesucrist. I això Colom ho va detectar quan ell ens va dir en un llibre, que després farà una petita referència, el llibre de les profecies, que el va escriure en 1504, si no recordo malament, va dir que la Bíblia s'ha de llegir en 4 nivells. Hi ha 4 nivells que després els comentarem. I els que fan una lectura literal, com són ara, són falsos profetes, estan enganyant a la gent. I la gent se n'està adonant. Ja fa temps que estan veient que ens enganyen. I molta gent s'ha fet atea, clar, els intel·ligents. Però no saben que hi ha una altra explicació. I jo l'he trobat estudiant la manera d'entendre la Bíblia que tenia Cristòfor Colom, que per alguna cosa es va ficar Cristòferens quan es va fer monjo franciscà, perquè ell, jo soc dels que penso que tenia un altre nom de pila. Podria ser que es digués Joan Baptista, no ho sé. El que sí sé és que va adoptar el nom de Cristòferen com fan tots els religiosos quan es fan monjos. Quan ell es va fer terciari franciscà va adoptar un nom, igual que va fer el Miquel Ramon Serra, crec que era Miquel Ramon, quan es va ficar Ginebre, i els castellans hi han ficat Junípero. Però aquesta és una altra cosa. Llavors hi ha un tema importantíssim en el temps de Colom, que és l'anticrist. Si ell es va ficar Cristòferens és perquè hi havia un corrent a tota Europa en el que ens havien dit que l'anticrist s'havia apoderat d'alguns reialmes d'Europa. Reis, papes i universitats, deien ells, entre ells Arnau de Vilanova, havien caigut en mans de l'anticrist i estaven enganyant a la gent. I aquest era el seu marc en el que estava ficat Colom i el seu pensament. Ara, per parlar de Colom, jo ja us dic que he llegit massa llibres i he agafat mareig. Només em basaré en un, que va ser el primer, un peruà que volia demostrar que Colom era gallec. I va arribar a la conclusió de que no era gallec, sinó que era català. I va tenir la dignitat històrica, cosa que actualment, com hem vist, molts historiadors espanyatistes no tenen, perquè ens volen fer creure mentides per justificar el seu domini i colonialisme polític, però Luis de Ulloa va dir, no, he descobert que era català. M'hauria agradat que fos gallego, però primer la veritat abans que la vanitat. I va escriure un llibre el 1927 i ho va explicar. Jo em basaré en alguns dels punts que va dir ell. Un d'ells és que era noble. El nom de Colom era Colom, acabat amb M. Tenia un parent gascó, això vol dir occità. Lo de la Bíblia una mica ja us ho he explicat, no? Ell tenia una concepció de la Bíblia, però l'entenia d'una manera diferent a com s'explica avui. El llibre de les profecies explica aquests 4 nivells i el que es va canviar el nom. Fixeu-vos que Colom, quan apareix a la península Ibèrica, sabeu on apareix? A la Ràbida, amb un monestir franciscà. Però primer anem a veure perquè dic, o perquè va dir Luis de Ulloa que era noble. Colom tenia un escut noble. Quan a Castella li van canviar i li van deixar els seus colors aquí sota i aquí li van ficar això, que això no té cap significat. Ho van fer per tapar el seu origen. Aquest escut noble no el podia tenir. Diuen que el genovès era teixidor. Home, per l'amor de Déu, no podia tenir un escut noble un teixidor. El Colom, no sé si ho sabeu, que el Colom de Gènova, l'extradició aquesta diuen que tenia una botiga de teixits. No podia tenir aquest noble, ni podia tenir els coneixements necessaris per fer un viatge d'ultramar. És que ara no ho sabríem fer ni nosaltres. Les banderes de Colòmbia, Equador i Venezuela tenen els colors de l'escut de Colom. Això va ser una observació que jo vaig fer i la vaig compartir ja en una conferència que fa uns quants anys vam fer el Real Cercle Artístic, i després això ja s'ha comprovat que és així. Han hagut historiadors a Colòmbia que han dit i han escrit el següent: la denominació de Colòmbia proviene del apellido del explorador genovés del siglo XV, Cristóbal Colón, en italiano Cristoforo Colombo. I ara jo voldria que féssim tots una reflexió. Si es deia Colombo, doncs el nom seria Colombònia. Si es deia Colón, seria Colònia. Però si es diu Colòmbia, és evident que el seu nom era català, Colom, perquè aquest nom només existeix a Catalunya i a Occitània. Bé, doncs tenen la desfatxatesa de dir que era genovès i fer derivar de Colón i de Colombo, Colòmbia. Tot ho accepten, tot, menys el que és veritat.
sempre i quan la veritat els hi vagi bé amb ells, que és molt poques vegades, llavors ho accepten. Però quan és a favor de Catalunya no poden. És que tenen una mena de... Com es diu això que hi ha a l'ordinador? Un antivirus? Doncs ells tenen una antiveritat, un antiveritas. El nom de Colom també està en un document. Tant que alguns diuen, documents. Bueno, aquesta carta que va enviar i que la van traduir a l'alemany, a l'italià i al llatí, ell posa Colom. Amén. Diuen que tenia un parent amb el que va navegar quan tenia 15 anys, que era gascó i que es deia Casanova Colom. Jo he buscat. I a França, a Occitània, hi ha el cognom Colombe, que també té aquests colors vermell, groc i blau, igual que els que té ell aquí. Però és que aquí a Bordeus, he ficat la paraula alcaldes, però en aquella època tenia un altre nom. Guillem Raimon Colom, nom occità. Joan Colom, no sabem si és occità o és català, però Pell de Colom, al segle XIII ja hi havia coloms allà. Per tant, té sentit que ell anés amb un parent seu a navegar. Hi ha referències. Aquí, com us he dit, va arribar, i a ningú se li fa estrany que Colom agafa de Gènova i diu, mira, vaig a descobrir el nou món. I on se'n va? Al monestir de la Ràbia. I va allà i li diu a un monjo, mira, vull parlar amb el rei perquè vull anar a descobrir un continent nou. I el monjo del monestir diu, espera't que li faré una carta al rei. Llavors es va hostatjar durant, sembla que va ser 6 anys, a casa dels Medinaceli. Els Medinaceli estan relacionats per la Real Montcada, Belònida, amb la Corona d'Aragó. Però a la gent se'ls fa normal, o sigui, ara jo agafo una persona i se'n va aquí al monestir i diu, escolti, miri, que he descobert un planeta Asi, espera't un moment, que mira, queda't a casa d'aquest senyor noble, el seu castell aquí, que li direm al rei. Vosaltres us penseu que això és normal? Hi ha gent que ho pugui acceptar? Doncs sí, milions de persones i a més hi ha gent que ho ensenya als col·legis. Com podeu veure, aquí és on hem dit abans que hi havia catalans, una verge de la Mercè al segle XIII. Colom, tots el pinten al seu enterrament amb els hàbits franciscans. Ell era franciscà. I els franciscans són els guardians del Sant Sepulcre i són els que eren els guies espirituals de la Corona d'Aragó, eren franciscans, i els de la Corona de Castella eren dominics. I un dominic, Domingo de Guzmán, va ser el que va fer la primera croada entre cristians al matar càtars i cristians albigesos perquè eren servidors de la Corona Belònida del comte de Tolosa. Luis de Ulloa també diu, al capítol 9, i dedica més de 20 pàgines, que Colom havia llegit a Ramon Llull i fins i tot la seva signatura, que no l'he inclòs aquí, per fer una lectura, després d'estudiar l'alfabet de Ramon Llull, crec que va utilitzar l'alfabet secret de Ramon Llull o el quadrat màgic dels templers per escriure aquella enigmàtica escriptura, que és normal, que és el que feien els templers quan feien una lletra de canvi. Si ara un me dona diners a mi, perquè tingui la seguretat, jo no puc ficar un nom, encriptaven les signatures. Per això, no sé si també sabeu que la taula de canvi i les lletres, això es va inventar aquí a Barcelona. La taula de canvi va néixer aquí. El primer banc, per això es diu banc, perquè es trobaven en un banc i feien els intercanvis. Doncs per mi és molt important el pensament. Fixeu-vos, Colom franciscà, i tot i haver estat l'evangelitzador més gran de la història, l'Església Catòlica no l'ha fet sant. Ramon Llull, un evangelitzador importantíssim, no l'ha fet sant, franciscà. Aquí passa alguna cosa. A Torres i Bages, tampoc. Veureu que hi ha un poder que ens està amagant una cultura, i jo aquí el que vull demostrar és aquesta cultura, perquè aquest ideal, aquesta cultura que ens estan amagant, és la que jo entenc que Catalunya necessita per revifar-se, no protestes. Algo més. A les capitulacions de Santa Fe us he comentat ja que volia destinar aquests dies, que volia el títol de virrei, aquest títol que després diuen que clar no tenia importància, volia destinar diners a recuperar el Sant Sepulcre igual que volien fer els templers, i que el papa Borgia va escollir un monjo de Montserrat perquè fos el primer evangelitzador. Tot això és el que hem anat comentant. Després veurem que quan fan aquest segon viatge, a la primera illa que es troben li posen el nom de Montserrat. Actualment aquesta illa pertany a la corona britànica i l'última informació que he trobat és que hi ha un ex-Beatle, Paul McCartney, que té una gran mansió i fan festivals de música en anglès.
Si jo el conegués li demanaria, home, fica alguna cançó en català, especialment del Lluís Llach, que és el cantant de la cançó de la meva època, que trobo que té més dignitat en els moments actuals que estem vivint a Catalunya, juntament amb Maria del Mar Bonet. Per què volia recuperar el Sant Sepulcre? Què hi ha al Sant Sepulcre? És un tema per una conferència, però que sapiguem que això és el que volien els templers i això és el que volia Guifré de Boillon, que no sé per què hem de dir els noms en llatí. L'altre dia parlava amb una persona i es va estranyar que digués a Ramon Llull i em va rectificar, em va dir, vols dir Raimundo Lulí? Dic, home, espero que no m'ho facin dir demà en anglès. Per què no podem dir els noms en català? Godofredo de Boillon, el que va fer la primera creuada, i Balduino, Val, fixeu-vos que Val, veureu que és l'arrel de la paraula belònida, és de Guifré. Us he comentat que en el diari de bord, jo me l'he llegit diverses vegades, més aquí una persona que vam entrar en aquest tema en profunditat, més de 90 catalanismes. Aquest diari el va entregar Colom al rei, que ja era Trastàmara, cuidado, Ferran II, i no li van tornar. Mapa de Teixera, com podeu veure, amb les banderes catalanes allà a Amèrica. Tot això era català i era el virreinato colombino, que s'ha quedat esmicolat. La bandera aquesta no apareix enlloc de Castilla i Lleó, Amèrica. A la Florida. L'altre dia em van enviar també una diapositiva d'una festa que fan a Florida i diu, oye, tenen banderes catalanes i diuen la fiesta de la llegada de los españoles. Diu, són banderes catalanes. Per cert, que avui un amic m'ha comentat també que va estar, sembla que ve a Londres, va veure un quadre de l'Armada Invencible i diu, tot està ple de banderes catalanes. Algo ens estan explicant malament, algo ens estan amagant. I per mi aquest algo té un caràcter que no solament és colonitzador, és mental. Hi ha un poder que ens vol esclaus mentals, obedients per la llei i que no pensem. Aquest és el casal de Barcelona, que us he explicat el que signifiquen. Hi ha els quatre pals, que tenen un signo zodiacal, i aquests quatre caps negres no. Això és la tradició santjoanista. I Colom, ell és santjoanista perquè en un dels seus escrits diu que seguia les teories d'un monjo franciscà de Calàbria, Joaquim de Fiore, que eren joanistes. Sí, exacte. Mireu, això si busqueu l'enciclopèdia anglesa, veureu l'arribada de Colom a Amèrica, que hi ha un escut que és el que us he ensenyat abans, que és aquest, el de Aragó i el de Castella. Però si busqueu l'enciclopèdia espanyola, bueno, aquest és l'escut de Puerto Rico, veieu? Aquí no hi ha res de Castella i León, aquesta sí que hi és. Però a l'enciclopèdia espanyola mireu quina bandera surt, Castilla i León. Bueno, és que, bueno, jo vaig estar a Sevilla per Castilla, León, Amèrica, i dic, bueno, però si és aquesta la bandera, i els anglesos ho posen bé, però, i després diuen que aquí a Catalunya doctrina. Penso que val la pena tornar-ho a pensar, perquè algunes persones em diuen, és que Colom va matar els indígenes. No, recomano una vegada més, no senyor. Si mireu la pel·lícula 1492 del Ridley Scott, veureu que Colom defensa els indígenes. Era franciscà, no podia ser. I allà es baralla amb un tal Alonso i li diu, tu en mi corte vol dir la de Castilla, allà vol dir, t'estan esperant i l'amenaça. Per tant, treuem-nos-ho del cap d'això que va tractar malament els indis. La corona d'Aragó, Catalunya i Colòmbia. Aquí és on vam arribar. Això és Colòmbia, ja ho hem vist abans. I aquí tenim tot de noms catalans que abans us els he ensenyat. Aquí hi ha la bandera de Colòmbia, està clar, i a més ho heu vist, que ells mateixos ho reconeixen, ells mateixos no, Simón Bolívar, però també allà hi ha manipuladors. Llavors el nom de Colòmbia, ho torno a repetir, d'on ve. Encara ara l'escut d'armes de la Real Audiència de Santa Fe de Bogotà, ara, en aquests moments, té aquest escut aquí, oi veieu? Corona d'Aragó. Aquest escut és del regne de Sicília. Se m'ha saltat una diapositiva. És del regne de Sicília. Els catalans teníem un paper molt important a Europa. La corona d'Aragó tenia un paper molt important quan es va aliar amb els Hohenstaufen. El Sacre Imperi Romà Germànic
El papa Silvestre II, a l'any 1000, va fer aquesta aliança. I aquesta Europa és la que ara no ens deixen fer. Quan a Europa, en aquests moments, si em permeteu parlar d'aquest any, Catalunya ens veiem abandonats pels europeus, saben de què va. Hi ha un poder a Europa. Clar que no ens fan cas, perquè saben el que hi ha darrere de Catalunya. Hi ha una concepció d'Europa i una concepció cultural diferent, que és el que ells no volen ensenyar. I si us hi fixeu, les emissores de ràdio i de televisió que van començar a fer campanya amb catalanofòbia van ser de l'Església Catòlica. I això no ho dic jo, podeu mirar els diaris. Llavors, curiosament, a Bogotà ens trobem aquest altar. Nostra Senyora de Montserrat, li diuen allà. I dius, què hi fa Nostra Senyora de Montserrat a Bogotà? La van portar al segle XVIII des de Gandia, València, Corona d'Aragó, uns jesuïtes. Però aquesta bandera, ells no saben què és la bandera catalana. I algunes vegades, alguns amics, alguns estan aquí, m'han dit, Jordi, això no ho hauries de dir, perquè si se n'enteren el cònsol espanyol els demanarà que la canviïn i que la treguin. I no sé, jo ho he de dir, és així. I alguns colombians ja ho saben el que passa en Catalunya i Colòmbia. Però allà està, una verge negra. Això, donat que aquí hi ha els amics de la UNESCO, hi ha unes persones que ho han de visitar, com que no surt a les guies turístiques aquest detall, doncs l'he volgut incloure. Això és Montserrat, molta gent no ho sap, que hi ha aquesta verge negra catalana. Una mica veureu que té unes similituds amb Montserrat. Tenia aquí dalt, hi ha un telefèric, o sigui, els que aneu a Bogotà penso que us agradarà veure-ho. També pot ser, igual que Montserrat d'aquí. O sigui, i clar, és evident, qui va portar la verge de Montserrat? La va portar, tenien que ser catalans de València. Anava a dir que són els bons. Bueno. A Colòmbia tenim un altre fet molt important. Un català és considerat sant i patró nacional perquè va protegir els negres, i no ho dic despectivament, sinó amb molta admiració, de l'esclavitud. Nosaltres era jesuïta, no era franciscà, però no pot ser que anessin a fomentar l'esclavitud. I de la mateixa manera que Colom va ser amenaçat per defensar indígenes, va passar-ho malament per defensar els negres de Colòmbia i els esclaus d'allà. Per tant, és un patrimoni que tenim cultural que demostra que allà a Colòmbia hi ha quelcom més que un destí de la cultura catalana. A Gabriel García Márquez, que és Premi Nobel de Literatura, va escriure un llibre que es diu 100 años de soledad. Molta gent l'ha llegit com un llibre emblemàtic. En aquell llibre fa referència a un català, Ramon Vinyes, que és de Berga, i li diu el savi català. Gairebé ja per acabar, voldria tenir un record de Dalí. Dalí va fer un quadre sobre Colom i Amèrica. No el puc ficar aquí per drets d'autor, però podeu buscar-lo a internet, el trobareu. Jo no el puc ficar per aquest concepte d'autor, però sí que puc parlar-vos de lo que jo penso que hi ha al darrere. Dalí seguia les idees filosòfiques de Francesc Pujols. Francesc Pujols, si aneu al Museu de l'Edi Figueres, veureu que té un monument a l'entrada que diu el pensament català rebrota sempre i sobreviu als seus il·lusos enterradors. Jo això és el que he volgut trobar amb Colom. Aquest pensament català que rebrota sempre i que algun dia, a través del pensament, tindrem el reconeixement internacional. És aquest pensament que fins i tot nosaltres hem oblidat i alguns són reacis a reconèixer. L'ideal català es realitzarà i serà precisament el dia en què Amèrica faci coneixença amb Catalunya. Tot això forma part d'un pensament. Francesc Pujols era seguidor de Ramon Llull, igual que Colom, igual que Juníper Serra o Ginebra Serra. I tot això ho va explicar un historiador que parla de la matemàtica de la història i va dir que tot això passarà el 2029, seguint aquestes filosofies. Que hi haurà un dia que aquest pensament serà reconegut i que ell va dir els catalans ho tindrem tot pagat, va dir en broma. Però també va dir, però ens costarà molt el que hem d'aconseguir. Llavors, quin és aquest pensament que té que rebrotar? Jo n'he parlat diverses vegades, i aquí n'he parlat i en molts llocs. Aquests 4 pals que veieu aquí estan representats a l'arquitectura. El temple d'Atenea a Niquer,
Abans us he parlat del temple Baal, perquè Belònida ve de Baal, ve dels Belònides. Són 4 columnes. A Montjuïc estaven ficades aquestes 4 columnes i un general espanyol es va fer enderrocar. Us puc assegurar que la restitució d'aquestes 4 columnes, i alguns que esteu aquí ho sabeu, a mi m'ha costat més de 20 anys de feina. Disgustos, enrabiades i fins i tot alguna calúmnia. Finalment s'han restituït, però s'han restituït malament. I així no anem bé. El símbol és el que es té que explicar. I d'aquí tenien que sortir els 9 rajos, que són els de la senyora del darrere del museu, que era el Museu del Saber Antic. I això és el que tenim que ensenyar nosaltres. I això, curiosament, jo aquests dies he estat a Califòrnia i la primera visita que faig a Sacramento, capital de Califòrnia, baixo del cotxe i em trobo això, 4 columnes. I com això, aquí hi havia tots els... en aquest edifici, el Capitol, hi ha tots els governadors de Califòrnia, però en falta un, el català Gaspar de Portolà, i quan acabi ara m'hi dedicaré per veure si podem promoure i que se li dediqui l'espai que es mereix. A la Universitat de San Francisco, després de passar per una avinguda molt gran que es diu Alemany Boulevard i després d'anar a dinar en un lloc que es diu Junípero Serra Boulevard, em trobo a la Universitat de San Francisco també amb les 4 columnes. I no cal dir que aquí a la Casa Blanca també tenen. La gent es pensa que això, mira, 4 columnes per aguantar el sostre. No. Aquí, aquests, com a mínim, eren masons, que saben el que signifiquen les 4 columnes. Per tant, tot això té un significat. I quan un general espanyol es va enderrocar aquí a Barcelona i ha costat tant de rectificar i encara s'ha fet malament, és per alguna cosa. Llavors, jo avui, quan he acabat aquest PowerPoint, he llegit una notícia de que el Trump vol vindre a la península Ibèrica. Jo el convidaria a veure les 4 columnes de Montjuïc i li explicaria: senyor, vostè sap el que significa això? Perquè vostè hi viu i potser no ho sap, però no crec que me'l deixin veure. De totes maneres, i aquí hi ha testimonis, estic aprenent anglès per si hi ha cas algun error. Bueno, aquí us torno a dir el que he dit al començament. El pensament català és el que ens interessa. Aquest pensament zodiacalista, aquest pensament dels Belònides, el que teníem nosaltres, el que volíem incorporar a tot el món, aquesta mentalitat que en relaciona amb Egipte, l'art romànic té unes essències egípcies. Si aneu a veure les esglésies romàniques, tot arreu està ple de coloms, que volen dir l'Esperit Sant, i a tot arreu està ple de rodes zodiacals. Algunes tot arreu està ple, no, estava ple. Llavors, que això fa referència a Egipte, que la nostra cultura té unes arrels molt antigues, que ens hem de saber reconèixer. Alguns me diuen: no, tu vas massa lluny. Com heu vist, he parlat de coses molt antigues i he fet referències a coses actuals. No és anar molt lluny, perquè jo soc dels que penso que com més lluny arribem amb el nostre pensament racional, més a prop ens trobem dels orígens. I és per això, i a mi m'agradaria que m'entenguéssiu. Hi ha vegades que tinc la sensació que no m'entenen quan dic això. Bé, el cas és que tenim unes arrels que ens porten a lo grec, ens porten a l'egipci, i que jo penso que aquest pensament algun dia es donarà a conèixer, tal com va dir Francesc Pujols als Estats Units, que serà alguna cosa que veure amb Colòmbia o el virreinato colombino, perquè aquí va haver el pare Claver, perquè aquí va haver Colom. Penso que tindrà alguna cosa a veure, i això sí que és una especulació meva, algo tindrà que veure amb el pare Boil i algo tindrà que veure amb Ginebre Serra, que és com se li diu en català. I mentre arribi aquest moment en el que l'ideal català es realitzi, doncs nosaltres, cada un, jo penso que amb la nostra potència, les nostres coses, doncs hi hem d'anar treballant. I amb això ja no tinc res més que dir-vos, només donar-vos les gràcies. Us agraeixo molt la vostra atenció i, en fi, si voleu fer alguna pregunta, a la vostra disposició.